A les setmanes prèvies a la Fira de Sant Isidre, que ja s'acosta al rebombolí cultural, comença a bullir. Us ho resumim a l'agenda. Demà mateix a 8:15 del vespre es presenta a la Sala de les Columnes la Fira de Sant Isidre 2009. Dimecres, segona sessió de donació de sang a l'ambulatori de Can Borràs. Serà de 6:15 de la tarda a 10:15 del vespre. Dimecres també, tertúlia literària a la Biblioteca Mar de Vilalba. El llibre escollit és el Romans de Tristany i Isolda, de Joseph Bedier. Serà a 9:15 del vespre. I no marxem encara de dimecres, perquè la penya barcelonista de Cardedeu us convida a veure el partit de futbol Chelsea-Barça en pantalla gegant al Centre Cultural. Dimecres a partir de 9:15 del vespre. El preu de l'entrada és d'1 € pels no socis de la penya. La llibreria Pla de la Calma presenta dijous a 8:00 del vespre el llibre Iskander, un viatge per la màgia dels llibres, d'Alicia Gili i Sílvia Romero. L'Esbarjo Verdi presenta aquesta setmana Los Abrazos Rotos, de Pedro Almodóvar. Les sessions són dijous i divendres a 9:00 de la nit i diumenge a 7:00 de la tarda. El Centre Cultural presenta dissabte a 10:00 de la nit l'espectacle de dansa Ceràmic, dirigit per Elias Miralpeix. El preu de les entrades és de 6 €. I diumenge, sessió de pallassos amb el Xiulet del Riure, de la companyia La Puça Espectacle. Serà a 5:00 de la tarda i el preu de les entrades és de 3 i 4 €. I diumenge, en commemoració del Dia Internacional de la Dansa, la plaça de Can Serra acollirà tot tipus d'activitats. De 10:15 del matí a 3:00 de la tarda, classes obertes de dansa. I de 6:00 a 8:00 de la tarda, mostra de dansa.